Però què dimonis? Què significa això? Sóc innocent, de debò, acabo d'arribar. Jeremy! He sortit amb el meu pare a practicar cant del gall de l'albada i ja hi eren! Aquí, molt bé. Alto! Torneu tots cap al Colomar ara mateix! No m'esperava una reacció tan... tan... honorable, desinteressada, valerosa... No em vingui amb aquestes ximpleries, ara! Que no ho veu? La majoria no han volat mai més enllà d'aquells arbres! Els seus companys ja han pres una decisió. Sí, ja està decidit. Mm-hmm. Serà Archibald, del tercer de comunicacions del Reial Cos de Missatgers de Sa Majestat. Vostè també? Ja no té edat per aquestes coses. Tornem al Colomar, que farem una partideta de... La veritable partida jugarà aquí, Jeremy. Ja s'han començat a repartir les cartes. Ara juguem. Apa, un eix de nosaltres. Sí, Jeremy! Endavant! Us heu tornat tots bojos, ben bojos! No teniu remei! Amb mi no hi compteu! Bonjour, monsieur Voltejador. Molt bé, senyors. La tinent Dominique, oficial instructora de l'Acadèmia de Vol de Nice, serà la responsable de la seva formació teòrica. Una sòlida formació, sens dubte. Ara ja entenc per què li agrada més amb uniforme. D'acord, senyors. Doncs anem per feina. Els deixo a càrrec de l'oficial responsable de la seva rigorosa instrucció. Endavant, sergent Gris. Floretes voladores, o més ben dit, papallones silvestres. Això és el que sou. Lamentareu haver-vos allistat. Voleu arribar a ser herois? Herois! Que deies res? Ah, vaja, què hi tenim, aquí? Si és tot un heroi de guerra britànic. Doncs ho sento, Altesa, la seva xapa està caducada. A veure, on érem? Oh, sí, voleu lluitar i aconseguir la glòria, oi que sí? Quadrilla de... boles de greix! Quan acabi amb vosaltres, només els veritables coloms missatgers... He dit veritables coloms, no insectes voladors! Fora d'aquí! Doncs, com us deia... només els millors tindran una oportunitat. Ha quedat prou clar? Sí, senyor! Sí, senyor! Sí, senyor! Com sí, senyor. Si només fossi un... sí, senyor! Sí, senyor! Sí, senyor! Sí, senyor! Sí, senyor! Volaran enmig de l'artilleria enemiga. Correran un gran perill! Va, Cococ, no dramatitzis, que ningú els ha obligat a allistar-se. Ei, on vas, borinot? No em diguis que has desertat! Deixa'm en pau! En fi, què et sembla? Un pardal, un colom vell i en Benís. Ai, un colom de carn que tant si li agrada com si no acabarà a la cassola. És el seu destí. El seu destí? El seu destí? I el teu? Hauries de ser allà baix amb els altres! Va, no m'atabalis, germaneta, que no sóc la seva mainadera. S'ha de reconèixer que són molt valents. Va! Turbillon, això ja no és cap joc. Vés-te'n cap a casa. Ni parlar-ne. Ara ja sóc del cos de colons missatgers. Jovenet, aquí estaràs millor fent-te càrrec de la granja. Serà Archibald Terra? Va, vine, menut. No, deixa'm estar! Ah, en fi. Ai, senyor, serà Archibald. Esperem que torni ben aviat. Gràcies, Miss Brigitte. Ah, ah, el meu heroi. Tinent, perdoni. Em podria acomiadar de l'Abril? Digui-li que... Ja li diré, Benís. Paraula per paraula. Ves amb molt de compte, Benís. Mon petit xerí. Bona sort. Vés a saber. Però resarem cada dia
perquè tornin tots ben aviat. Dominic! Dominic! Demà els esquadrons del Falcó Roig atacaran la granja! Destruiran l'antena i no es podrà enviar cap missatge d'auxili! Heu de començar a organitzar la defensa, ara mateix! Però, i els nostres? Ja els vaig a buscar jo. Els tornaré sants i estalvis. Me n'he d'anar. Ah, per cert, que el capità McMom arresti el traïdor d'en Gris abans que s'acabi d'enfonsar el pantà! Que bé, tothom ja és a baix. I jo he perdut el meu taller, la meva casa, els meus somnis, tot. Ja no em queda res. Monsieur Lindbergh? Eh? Monsieur Lindbergh, és vostè, oi que sí? Home, doncs sí, ho però sabia, no... I tant sabia que el trobaria en tota la comarca. No es parla de res més, de les seves proeses, dels seus invents, de les seves extraordinàries màquines per volar, del seu, sí? del seu taller. Sí, ho era. Molt bé, em presento a Amélie de la Grosse Nuage, presidenta executiva d'Aviacions Grosse Nuage. Escolti'm bé, sisplau, la meva empresa aeronàutica necessita un enginyer creatiu que tingui idees avançades per fabricar nous prototips d'avions. No, ni pensar-hi! Quina llàstima. En fi, doncs... Això és... Ui, Monsieur Lindbergh, un biplaça amb motor de 6 cilindres. Tot i que li falten alguns detalls tècnics, que un expert en la matèria com vostè podria solucionar. Li ofereixo ser soci de la meva empresa més del 15% dels beneficis que generi... El 30. El 20. El 25 o res? D'acord. Ho deixem en el 20% de beneficis i ja ho veurem. Amélie, vostè no es dona mai per vençuda, oi? Segons per què?